Notícies qui recicla. Avui, un grup de noies han fet una manifestació del cos de no recicla formant el pànic entre la gent. Aquí les podem veure. Sí, no recicla! Ara no recicla! Sí, no recicla! Ara no recicla! Continuem amb un vídeo que ens han fet de com reciclar i també ens han enviat una enquesta de la gent que recicla i la que no. Aquí ho podem veure. Aquí tirem la brossa orgànica, per exemple, tot tipus de menjar. Aquí va la brossa inorgànica i envasos, com per exemple de travis de llet. Després farà la planta de triatge i es separa. Aquí van els vidres, només envasos grossos. Aquí va el paper i el cartó, i podeu tirar tot tipus de paper i cartó. Vostè recicla? Sí. Molt. Todo. Los vidrios al tuyo, la orgánica, y la muy bien, muchas gracias. Hola, bona tarda. ¿Vostè recicla? Doncs sí, jo intento reciclar tot el que puc, fem el que podem. L'orgànic, després el cartró i el vidre. El que passa que aquí a Molins hi ha un problema, que és que el plàstic no recicla i jo crec que l'Ajuntament també hauria de posar contenidors de plàstic, perquè se'n genera molts. Vale, moltes gràcies. De res. Hola, bona tarda. M'agradaria fer unes preguntes sobre reciclatge. Sí, claro. ¿Usted de qué forma recicla? Bueno, yo coloco la basura orgánica en un contenedor. En el otro coloco lo que son papeles y las tapas de los frascos. Aparte coloco las botellas de cristal, aparte las botellas de plástico y el aceite también lo reciclo. Això és tot per avui. Fins demà.